Hola, què tal, policies en progrés? Pues faré un vídeo avui. Avui faré una mica de quadres, d'obres, bueno, de història de l'art, que als meus apunts he ficat museus i tal, però bueno, aquests apunts penseu que me va costar 3 setmanes currar-me'ls i estan molt bé. Estan molt bé, jo li aniré fotent vistazos al vídeo, igual que li aniré fotent vistazos als apunts. I res, no me demoro més, nois, anem a començar. Començarem amb la prehistòria i sobretot vull que us quedeu amb aquestes cosetes, no? Per exemple, a l'any 3000 abans de Crist, Stonehenge està a Gran Bretanya. Fin. És passar punts molt ràpid, ¿vale? I és per a quedar-vos-ho, com bé sabeu, com sempre amb audiollibre. Per tant, començo. Prehistòria, any 3000 abans de Crist, Stonehenge a Gran Bretanya. Després tenim la Venus de Willendorf al Museu d'Història Natural de Viena, del 30.000 abans de Crist al 25.000 abans de Crist. Després tenim pintures d'Altamira a prop de Santander, al 14.500 abans de Crist, al 6.000 abans de Crist també tenim aquí a la vora les pintures del Cogul, que estan a les Garrigues. Després, la Dama d'Elx al Museu Arqueològic de Madrid i la Dama de Baza, que també està al Museu Arqueològic de Madrid. Molt bé, comencem amb l'art d'Egipte. L'art d'Egipte, que tenim les mastabes, que són les tombes faraòniques i després de nobles, els hipogeus que són fetes excavades dins de tombes i els temples. Construccions egípcies. Tenim, que aquesta és molt, molt important, la necròpolis de Gizeh, que són aquestes 3 piràmides d'aquí, que són molt conegudes. La més gran és Keops, després és Kefren i després és Mycerinos. També són anomenades també les piràmides de Keops. Després, no tan important, tenim temple de Karnak, que és a Tebes, temple de Luxor, que és a Tebes, temple d'Abu Simbel, que és a Egipte, que és construït per Ramsès II. Després aquesta sí que és una mica important, i el temple d'Abu Simbel també, però que us soni que està a Egipte, aquestes cosetes. Piràmide esglaonada de Djoser, que està a l'Egipte també, i com a escultures al Museu del Caire tenim Raoheb i Norfit, que van ser trobades en una mastaba. Després tenim la triada de Mycerinos, que està al Museu de les Belles Arts de Boston. Tenim l'escriba sentat, que està al Museu del Louvre. Important. I aquesta també és important, el bust de la reina Nefertiti, que està al Museu de Berlín. Passarem a l'art. Després de l'art egipci, tenim l'art clàssic o grec. Abans de tot us explicaré una mica les columnes, que us servirà molt bé com a cultura general. Van dissenyar els grecs 3 tipus de columnes, les dòriques, les jòniques i les corínties. Les dòriques eren les més simples, les jòniques una mica més complexes i les corínties les més complexes. Després, les columnes també tenen 3 parts. El capitell, que és la part de dalt, el fuster, que és la part del mig, i la part de baix, que és la base. Després, si us fixeu aquí, la columna de tipus dòric és molt simple, el capitell molt simple, fuster molt simple i una base a tot arreu. Després, si ens fixem al jònic, el capitell ja té una certa forma, i després a les de tipus corinti, si ens fixem, el capitell ja té una forma molt més bonica, alguna estàtua, alguna floreta, alguna coseta. Després, característiques dels temples grecs. Estan envoltats de columnes, hi ha una avançada d'entrada anomenat pronau i l'opostnau és la part interior. Cosetes.
al segle V abans de Crist. Tenim el Partenó. No confondre amb Panteó. Panteó és dels romans, Partenó és dels grecs. I després veurem el Panteó. D'autors hi ha Ígnios, Calígrates i sobretot a tenir en compte Fídies, que és l'autor de les mètopes. Les mèsopes, són les inscripcions d'aquí del Partenó. Després, el Partenó està a l'Acròpolis de Gizeh, que és l'Acròpolis està a Atenes. Si feu una googlejada a Google Maps, trobareu que enmig d'Atenes, a la muntanya, hi ha moltes ruïnes, ruïnes que valen milions i milions i milions en quant a patrimoni artístic, no? I allà trobaríem el Partenó, el santuari de Zeus, l'antic temple d'Atenea, teatre de Dionís i l'Ordeó d'Herodes. Anem a continuar. Temple d'Atenea a Niquè, fet per Calícrates. Està a Atenes també, a l'Acròpolis, que fem un repàs de nou de l'Acròpolis de Gizeh, que és on es troben grans obres gregues com el Partenó, santuari de Zeus, antic temple d'Atenea, teatre de Dionís, Ordeó d'Herodes, que és un teatre grec, i el temple de Cleiton. Temple de Cleiton té unes columnes que són unes dones anomenades cariades. Recordem, està a l'Acròpolis de Gizeh. Després, més cosetes, tenim el teatre de l'Epiduraire per Políglet el Jove, que també està a Grècia. Després tenim l'altar de Pèrgam, que és un temple dedicat a Zeus. Es troba ara mateix a Berlín, això d'aquí. El van traslladar de Grècia a Berlín i l'autor és desconegut. Després, escultures. Veurem com van evolucionant les escultures. Kourkos de Anavissos, que està al Museu Arqueològic de Grècia. Després tenim aquesta, que està al Museu de Delfos, que abans era una dona que muntava a molts cavalls, ara tenim el que tenim. Després, aquesta és important, el Discofol de Mirón, que està al Museu de les Termes de Roma. Després tenim el Dorífor de Políclet. Després tenim la Venus de Gnido per Praxíletes, que van incloure una mica ja una corba a la seva forma. I després tenim Venus de Milo, la reconeixem perquè no té braços. Pot sortir una pregunta: quin és el tret distintiu de la Venus de Milo? Crec que ha sortit alguna pregunta d'algun examen, i és que no té braços. Després tenim a Victòria de Samocràcia. Aquesta va sortir fa poc, que no sé a quina oposició vaig veure, perquè va sortir d'on està la Victòria de Samocràcia? Al Louvre. Representa Atenea i és l'última escultura, i Nike, al fer el seu logotip, es va inspirar en aquesta escultura. Cosetes a tenir en compte. I ja passem a la Roma. La Roma, hi ha una cosa que la gent tendeix a confondre. Igual que amb Panteó o Partenó, que el tenim aquí avall, hi ha gent que confon l'art romà amb l'art romànic. L'art romà és un art i l'art romànic és un altre. El donarem el romànic, però que el romà és aquest art d'aquí. Sobretot tenir-ho en compte, no és el romànic. Sobretot vull que tingueu en compte això. I aquí està ficat. Tenim el Panteó romà, que no s'ha de confondre amb el Partenó. Es diu Panteó d'Agripa o Panteó de Roma.
Està a Roma i és un temple i té una inscripció de l'emperador Agripa. L'interior del Panteó, que com veieu aquí a la foto de darrere, és circular. Després tenim el famós Coliseu romà, que també s'anomena Amfiteatre de Flavi, i res. Després tenim la Maison Carrée, que és un temple romà que està a França, en aquest cas. Després tenim el Teatre de Mèrida, que, bueno, és romà, tenia en compte que el Teatre de Mèrida no que esteu a Mèrida, sinó que és romà. A l'Aqüeducte de Tarragona tenia en compte una mica la ubicació, també, a 4 quilòmetres de l'AP7. S'anomena Pont del Diable, s'anomena també l'Aqüeducte de les Ferreres i està a Tarragona. Després tenim si voleu ficar a Google aquest aqüeducte, que deixa bastant, ho sento per el de Tarragona, que jo l'he visitat i me l'estimo molt, però el de Segòvia és una passada que creua tot el mig de la ciutat, l'aqüeducte de Segòvia. I la funció... Bueno, i res, a tenir en compte que romà l'aqüeducte de Segòvia. Després, d'escultures romanes, August, que està de Prima Porta, que està al Museu Vaticanos, a Roma. L'estàtua de Marc Aureli al Palazzo de Conservatori, a Roma. El rellaus de l'Ara Praxis, que també està a Roma. Després tenim el rellaus de la columna Trajano, que està esculpida una batalla de Tràcia, que també està a Roma. Després, els arcs commemoraven els arcs romans qualsevol guany de qualsevol batalla. A Tarragona tenim l'arc de Parà, que està en direcció a la N340. Després tenim a Roma l'arc de Tito, a prop del Coliseu. I aquí tenim un pont que és molt a tenir en compte, perquè diria que ha sortit també alguna que altra oposició, que és el pont d'Alcántara, que és sobretot a tenir en compte que és romà. Es va fer a Toledo. Ostres, i si no m'equivoco, també dels romans, que no ho tinc als apunts, si podeu fer una googlejada i mirar Torre de Hèrcules, no us diré res més, però feu una googlejada, fiqueu Torre de Hèrcules, em penso que és romana, i només feu una ullejada de on està. És un faro, que encara està en ús. Val? I diria que ha sortit algun que altre examen. Per tant, bueno, més que res, que això us ho vull deixar, més que res, que vegueu 4 dades, de on està, de qui l'ha fet, perquè si no m'equivoco romà i ara estic dubtant, i res, més que res que ha sortit la Torre d'Hèrcules i crec que és romà i no ho tinc als apunts. Val, doncs res, continuem amb l'art bizantí. Tenim l'art bizantí, que no només es troba a Turquia, veurem que està a Itàlia, està a Alemanya, bueno, diferents llocs que us sonin, només que us sonin, en quant a art bizantí. Tenim a Santa Sofia de Constantinoble, a Istanbul, després tenim Sant Vital de Ràvena, que és a Itàlia, però es considera bizantí, la Capella Palantina d'Aquisgrán, que és a Alemanya, i després tenim la Basílica de Sant Marc, que és a la mateixa plaça de Sant Marc, a Venècia, en aquest cas. I passarem a l'art musulmà. L'art musulmà el veurem que, per sort, culturalment ens va molt bé. Més que res perquè va tocar molt a Espanya. I, bueno, els arts que utilitza l'art musulmà són els de ferradura, els lobulats i els capitells són mocàrabs. Tenir en compte. Després, al 436 després de Crist, tenim el Palau de Medina a Còrdova, que és a 5 quilòmetres de Còrdova.
Després tenim, molt important, perquè ho hem preguntat alguna altra vegada, la Torre de Oro és a Sevilla. Tenir-ho en compte, que és a Sevilla, sobretot. Com a dada de curiositat, abans formava part d'una muralla amb 176 torres. I tenim molt en compte la Torre de Oro. Després tenim, important també, la Giralda, que també és a Sevilla. Sevilla té molt enriquiment cultural en aquest sentit. Després tenim el Miranet, que és la mesquita de Sevilla. Després tenim la famosa mesquita de Còrdova, que tenim el pati de les columnes, amb un total de 514 columnes. Els arcs són de ferradura i els colors se diuen dovelles. Després tenim, també com a art musulmà, los Reales Alcázares, que són a Sevilla. Després, per acabar l'art musulmà, tenim la Alhambra. L'Alhambra vol dir la Roja. És a Granada, l'Alhambra. És un conjunt d'antics palaus. I després passarem ara a l'art romànic. L'art romànic es va fer mentre també es feia l'art musulmà. Llavors, l'art romànic es va calar molt per Catalunya, és present a les esglésies, els monestirs. A Lleida, la paeria, el Palau dels Anauges, és romànic. I bueno, ja he ficat aquí que no el confonguem amb l'art romà. Llavors, elements, la planta de creu llatina, l'arc de mig punt, la bòveda de canyó. Després, hi havia contraforts que aguantaven els murs. I hi ha portes que, entre porta i porta hi ha un timpà, a dalt hi ha el Pantocràtor, que és una escultura de Déu, i estan envoltades per arquivoltes. Com a art romànic tenim la Catedral de Santiago, però a tenir en compte que la part de la façana no pertany al romànic, sinó que és més moderna. Després hi ha la porta famosa, que és el Pórtico de la Glòria. Després, art romànic, edificis famosos, Sant Vicenç de Cardona, que està al castell de Cardona. A l'art romànic, si penseu, per exemple, la diferència entre romànic i gòtic, que me lio, la diferència, si us fixeu, és que el gòtic està tot ple de vidres, tot ple. Si us fixeu aquestes dos, per exemple, no tenen gaires vidres. Després tenim a Sant Martín de Fromista, que està a Palència. Després tenim a l'església de Santa Fe de Conques, que té un timpà molt famós que hi ha damunt la porta, i està a França, a Conques. Després tenim de pintures així famoses i edificis famosos, Sant Climent de Taüll, a Taüll, i a Lleó, ciutat de Lleó, tenim Sant Isidori de Lleó amb el Panteó de Sant Isidori de Lleó, que també és romànic. I ara anem a passar a l'art gòtic. Elements característics, planta de creu llatina, la volta de creueria i l'arc ogival o apuntat. Tenim, per una banda, la catedral de Notre Dame, que és a París, i a més tenen unes gàrgoles que deixen passar l'aigua quan plou. Després tenim la catedral de Chartres, que també és gòtica. La catedral de Burgos, gòtica, catedral de Toledo, gòtica, catedral de Lleó, gòtica. Després tenim la Sainte-Chapelle, gòtica, i anem a veure pintures de l'època gòtica. Fugida a l'Egipte, la resurrecció de Lázaro. I després tenim un autor que ens ha sortit a diverses oposicions, per tant, jo he ficat que és important, si més no.
Així que, bueno, una mica el loro. Aquí tinc un resum de les obres, després les veurem una a una. Jean-Baptiste Eyck. L'obra més important que ens han preguntat és el matrimoni d'Arnulf Fili, que és aquesta d'aquí. I després tenim el Políplic, la Verge i el Canciller i el matrimoni d'Arnulf Fili. Val. Aquí tenim el Políplic de Gant, recordem, de Jean-Baptiste Eyck, disculpeu si no ho pronuncio bé, el matrimoni d'Arnulf Fili, de Jean van Eyck, i la Verge del Canciller, de Jean-Baptiste Eyck. I ja us dic, és important perquè ha sortit aquest autor. Ara passarem a un dels arts, que és dels més importants i, per mi, un dels meus bonics, junt amb el romà. Itàlia té aquestes coses que fan que m'agradin molt tot el que té una cultura impressionant a Itàlia, que és el Renaixement. El Renaixement va ser després del Gòtic, a Espanya va arribar al segle XV, a Espanya va arribar al segle XVI, té com a dues èpoques que són el 400 i el 500. Després la ciutat més renaixentista és Florència, a tenir molt en compte, i la família més important eren els Medici, que els Medici vindrien a ser, si no m'equivoco, eren com una espècie de... els primers banquers, si no m'equivoco. I va ser també, me'n recordo, aquesta gent en aquesta època va ser la primera que van començar a existir els diners a paper. Fins llavors es feien amb espècies, amb monedes, i llavors ja amb el naixement dels bancs i dels banquers, i ja us dic, la família més important, els Medici. Destacarem Brunelleschi. Disculpeu si no comento els noms correctament, ¿vale? Va fer la cúpula de Santa Maria de les Flors de Florència, que és això d'aquí, i després Miquel Àngel, després veurem la catedral, es va copiar la cúpula a Sant Pere del Vaticà. I res... Després tenim a Michelozzo, que és l'autor del Palau Pitti o Palau dels Medici. Recordeu que he dit com a persones a destacar els Medici, que eren els banquers. Val? Després tenim Alberti, fatxada de Santa Maria Novella, Palacio Rucellai a Florència i aquest, en canvi, Sant Andrés de Mantua a Lombardia. Fatxada de Santa Maria Novella, el Rucellai i Sant Andrés de Mantua. Passem al Cinquecento, perdó. Palau Farners va tenir molts arquitectes, destacarem Miguel Àngel només. Després tenim la Basílica de Palau Farners, perdó, a Roma. Basílica de Sant Llorenç a Florència. Dos autors, Miguel Àngel i Brunelleschi. Després tenim San Pietro in Montorio de Bramante, que és a Roma. Després, Miquel Àngel, el que he dit, va fer la cúpula del Vaticà, inspirada en la de Florència. La Basílica de Sant Pere de Vaticà. Miquel Àngel és un autor molt important, molt important, per tant, si podeu veure el vídeo més que un audiollibre, si no és igual, però més que res tenir-lo en compte i saber una mica el que va fer, no? Va fer la Capella Sixtina, la creació d'Adam, el judici final, ja que són obres que estan dins de la Capella Sixtina, més obres el Tontodonti, i d'escultures tenim el Moisès, la Pietat, el David i la Pietat Mare de Déu amb l'infant. Comencem amb la Basílica. Aquí més que res passaré les imatges. Basílica de Sant Pere del Vaticà. Aquí tenim la Capella Sixtina, on trobem la creació d'Adam i el judici final. Recordeu que ho ha fet Miquel Àngel, això. Després el Tondodonti, que està a la Galleria degli Uffizi. Després tenim el monestir de Sant Llorenç de l'Escorial, que és una obra renaixentista
que, vull dir, hem acabat, Miquel Àngel? Que és a Espanya, a l'Escorial, i ho va fer Juan Bautista de Toledo, molt important aquí. I bueno, va fer... Se m'ha colat aquí, Joan Bautista? A veure... Sí, se m'ha colat. Val, no passa res. Bueno, en quant a escultura i pintura del Renaixement, destaquem que Miquel Àngel va fer el Moisès a Roma, destaquem que Miquel Àngel va fer la Pietat, destaquem que Miquel Àngel va fer el David, que està a la galeria de l'Acadèmia del Florència, que pel que tinc entès és una estàtua molt, molt, molt gran. No l'he vist mai en persona, però, bueno, vaja, la informació per estudiar la Guàrdia Urbana, no? Després tenim a Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci, que tenim la Mona Lisa al Louvre, l'últim sopar està a Milà, a Santa Maria delle Gràcie, la Verge de les Roques al Museu del Louvre i la Mare de Déu i el Nen al Museu del Louvre. Per tant, comencem Leonardo da Vinci amb la Gioconda, que està al Museu del Louvre. Si no m'equivoco, la Gioconda està al Louvre i, per lo que m'han dit, hi ha molta gent i la Gioconda és molt petita. I bueno, és com a curiositat. Després l'últim sopar, com hem comentat a Milà, la Verge i les Roques, de Da Vinci també, al Museu del Louvre, i la Mare de Déu i el Nen de Da Vinci al Louvre. Després un altre autor important, Rafael, amb l'Escola d'Atenes, sobretot, i la Jardinera, sobretot, Rafael amb l'Escola d'Atenes i la Jardinera. L'Escola d'Atenes està al Museu del Vaticà, la Jardinera està al Museu del Louvre, i res, aquí teniu les obres, l'Escola d'Atenes de Rafael i la Jardinera al Louvre. Després la Virgen del Jilguero al Palau dels Mèdici de Rafael i els desposoris de la Verge a Milà, a la Pinacoteca de Brera de Rafael també. I ara passarem a Alfonso de Berruguete, que va fer alguna que altra obra aquí. I bueno, tenim Sant Sebastián, que està al Museu Nacional de Cultura de Madrid. Després tenim el Greco. Diria que el Greco és barroc. Faré una pausa i us ho confirmo en un segon. Val, sí, acabo de mirar una mica i va néixer entre el Renaixement i Barroc, va existir, però és més barroc. Per tant, si us pregunten sobre a quina època pertanyia el Greco, al barroc, igual que Tiziano, que el veurem més avall, val? El Greco, important, es diu Domenico Theotokopoulos. És espanyol i d'obres Cavaller amb la mà al pit a Toledo, Enterrament del Corte Ordaz a Toledo, Adoración de los Pastores, la apertura del quinto sello. L'Expoli, Cavaller amb la mà al pit del Greco, recordem. Enterrament del Comte Ordaz del Greco, Adoració dels Pastors del Greco i l'obertura del quinto sello del Greco. Anem a passar un altre del barroc, Tiziano, que té les 3 edats de la vida a Edimburg, a la Galeria Nacional d'Escòcia, Venus de Urbino a Florència, a la Galeria degli Uffizi, el retrato de Carlos V de Munchberg al Prado, el Bacanal, el Prado i Danae, el Prado. Totes les obres de Tiziano són importants. Anem a veure cadascuna. 3 edats de la vida de Tiziano, la Venus de Urbino de Tiziano, retrato de Carlos V de Munchberg de Tiziano, la Bacanal de Tiziano i Danae de Tiziano. Anem a veure Tintoretto,
que té com a obres més destacades El lavatorio, al Prado, i L'últim sopar, a Venècia. Després, Botticelli, que de Botticelli tenim dues obres importants també, com són La primavera, a la Galeria d'Uffizi, a Florència, i El naixement de Venus, també a Florència, a la Galeria d'Uffizi. Val, ara passarem a parlar del plateresc. El plateresc era una espècie d'art del Renaixement, quan va arribar a Espanya. El focus està a Toledo i a Salamanca. A Salamanca tenim la façana del convent de Sant Esteban i després a Salamanca també tenim a destacar la Universitat de Salamanca, que vindria a ser només la façana. Val, ara parlarem de nou del barroc. L'art barroc es va desenvolupar després del Renaixement i destaquem les columnes salomòniques, que són les columnes en forma d'espiral. D'art barroc teníem a l'autor Zurbarán, amb Sant Hugo en el Refectorio de los Cartujos. Després tenim, important, a José de Ribera, amb el Martirio de San Felipe, sobretot. Després tenim també de José de Ribera, al Patizambo i El sueño de Jacobo. D'aquestes tres obres estan al Prado, de José Ribera, El martirio de San Felipe, El Patizambo i El sueño de Jacobo. Després tenim un molt important, Velázquez. Era el pintor de cambra de Felip IV i era un pintor, el més important del barroc. Obres, El niño de Vallecas, Las meninas, Las lanzas, La Venus del espejo, El príncipe Baltasar a caballo, La fragua del Vulcano, El triunfo de Baco a los borrachos, El aguador de Sevilla y Cas Iliadras o La fábula de Aranque. El niño de Vallecas al Prado de Velázquez, Las meninas al Prado de Velázquez, la rendición de Breda al Prado de Velázquez, Venus al espejo al Prado a la Galería Nacional de Londres de Velázquez, El príncipe Baltasar al Prado de Velázquez, La fragua de Vulcano al Prado de Velázquez, El triunfo de Baco a los borrachos al Prado de Velázquez, El aguador de Sevilla al Prado de Velázquez y Casillandaras o La fábula de Aranque al Prado de Velázquez i per acabar la Sagrada Família del Pajarito de Velázquez, que també està al Prado. Després, un autor importantíssim, destacarem la seva primera obra d'aquí, que la resta sí que són importants, però no crec que surtin amb tant poder. Bernini va fer la columnata de la plaça del Vaticà, de Sant Pere del Vaticà. Si us fixeu, on tinc el ratolí ara mateix, que Bernini va ser el que se'n va ocupar. I després, el David, a Roma, destaquem, però ja està. De Bernini no vull que us agafeu molta cosa. De Caravaggio, Crucifixió de Sant Pere, a Roma, a la Basílica de Santa Maria del Popolo, la conversió de Sant Pau a Roma i Sant Jeroni Penitent, que és important aquí, que està al Museu del Monestir de Montserrat, que per tant ho tenim aquí a Catalunya. Recordo, Sant Jeroni Penitent està a Montserrat i és de Caravaggio. Anem a veure els quadres, la crucifixió de Sant Pere de Caravaggio, la conversió de Sant Pau de Caravaggio i Sant Jeroni Penitent de Caravaggio. Rubens, importantíssim també. Totes les obres són importants. Les Tres Gràcies, l'elevació a la creu, el descendiment de la creu, la massacre dels innocents, Saturn, el judici de París, l'autorretrat no, i el jardí de l'amor. Les Tres Gràcies al Prado de Rubens, podem veure,
l'elevació a la creu de Rubens, el descendiment de la creu de Rubens, la massacre dels innocents de Rubens, Saturn devora el seu fill, és una obra que més tard veurem que també la té Goya. El judici de París, de Rubens, això no cal, i el jardí de l'amor de Rubens. I per acabar, pues, Fontana di Trevi, que està a Roma i és d'estil barroc, important a tenir en compte. I passarem al neoclassicisme. Al neoclassicisme tenim Goya. Goya, si us fixeu, quasi tot està al Prado, ¿vale? Llavors, anem a repassar quadres. Família de Carles IV, al Prado, els afusellaments de Moncloa o 2 de maig, al Prado, el quitasol al Prado, la carga de mamelucos al Prado, Saturno devorando a su hijo al Prado. Recordem, són quadres de Goya. Rubens, com hem vist farà uns 50 segons, 60 segons, té un altre de Saturno. La maja vestida, la maja desnuda, el coloso i desastre número 15. Llavors, bueno, fem un repàs visual per a que se'ns quedi. Família de Carles IV, els afusellaments del 2 de maig, quadre molt famós, el quitasol, que també és famós, carga de los mamelucos, Saturno devorando a su hijo, la maja vestida, la maja desnuda, el coloso i desastre número 15. Després també tenim José Mas Villa, que va fer el Palau de Moja, que està a Barcelona. Delacroix, molt important, molt important, que va fer La llibertat guiant al poble i està al Louvre. Juan de Villanueva, que va ser l'arquitecte del Prado. I després tenim a Jacques-Louis David, amb la mort de Marat, i amb el jurament dels Horacis, Jacques-Louis David. I per acabar, tenim a Francesco Sabatini, que va fer la Puerta d'Alcalá, i, bueno, com bé sabeu, és a Madrid, i neoclassicisme. I passem al impressionisme. D'aquí de l'impressionisme destaquem a Manet, amb esmorzar campestre, Monet, impressió sortida del sol, i les amapoles. Després tenim a Paul Cézanne, amb els jugadors de cartes, que va ser el quadre més venut per la història, el 2012, per 250 milions de dòlars. Alguna persona privada de Qatar, per la família real, sí. Després tenim a Renoir Auguste, amb Moulin La Galette. Després tenim a Paul Gauguin, que va fer molts quadres de senyores tahitianes. Després, per altra banda, tenim, i aquest ja sí que és molt important, tenim a Van Gogh. Van Gogh, que va fer l'habitació d'Arles, que està al Museu de Van Gogh, a Amsterdam. Després tenim els girassols, a la Pinacoteca de Múnich. I la nit estrellada, que està al MoMA, el Museum of Modern Art, que, com bé sabeu, aquesta ha sortit, on està el MoMA, és a Nova York. I tenim a Joaquim Sorolla, que és valencià, que va fer aquesta obra, que és Passeig vora mar. Doncs anem a continuar amb el fauvisme, un únic quadre d'Henri Matisse, La raya verde. Aquí el tenim. I passarem ara a l'expressionisme. De l'expressionisme destaquem a James Ensor, que va fer màscares intricades. Després destacarem molt a Munch, amb un parell d'obres, sobretot el Crit, de Munch, important. I Gòlgota, de Munch.
Val, ara passarem al cubisme. Del cubisme destaquem a Picasso, que destaquem les senyoretes d'Avinyó, que està al MoMA, el Guernica, que és un quadre basat en els bombardejos de Guernica durant la Guerra Civil. Per tant, és una pregunta a tenir en compte que crec que ha sortit a diversos tests. Després tenim La mujer que llora, El viejo guitarrista i El sueño. Anem a fer un repàs cap avall. Les senyoretes d'Avinyó de Picasso, Guernica de Picasso, La mujer que llora de Picasso, El viejo guitarrista de Picasso i El sueño de Picasso. Val. Després, tindríem a Frida Kahlo, que va fer molts autorretrats d'ella. Si no m'equivoco, era una dona bastant feminista i segur que la imatge, si la veieu, de la dona aquesta la coneixeu, i d'obres així conegudes, Moisès o El nucli solar. Més que res que us soni aquesta dona. Després, pintura abstracta. Tenim a Kandinsky i Mondrian. Kandinsky va fer la primera aquarel·la abstracta, que és, això d'aquí que veieu. Després Mondrian és molt famós per haver fet molts quadres així de quadrats, com si ho haguessin fet amb tots els perdons del món i sense voler menospreciar-los, perquè val molts diners i la meva idea d'art és la que és, però va fer molts quadres com si jo ara dibuixés amb el Paint i fiqués quadros i fiqués la tinta. Amb tots els perdons del món, potser m'estic passant, no tinc ni idea d'art i no vull sobrepassar-me, perquè al final aquesta opinió és una opinió que es fa pública. Dadaisme, que és un corrent artístic que pretenia escandalitzar. Tenim L'urinari, de Marcel Duchamp, i ara passaríem al surrealisme. Del surrealisme tenim a Miró, important amb Carnaval d'Arlequín i Dona i ocell. Després tenim molt important Dalí, i excepte el quadre aquest d'aquí, de muchacha asomada a la ventana, noia preocupada a la finestra, imagino que seria. Dalí té una cosa, i us serà molt fàcil, a partir d'aquest consell, adivinar-ho. Dalí té els quadres amb els noms més estranys que us pugueu imaginar. No és en plan de la mesa, saps? Sinó Dalí, ara ho veureu amb els noms, que fiquen noms molt estranys, vale? Noia assomada a la finestra, tenim La persistència del temps al MoMA, El gran masturbador al Museu Reina Sofia, El somni provocat pel vol d'una abella al voltant d'una granada uns segons abans de despertar al Museu Nacional de Thyssen. Se diu així, literalment, el quadre. I El rostro de Mae West, utilitzable com a vivenda. Ara veurem els quadres. Muchacha asomada a la ventana, Persistència del temps, El gran masturbador, El somni provocat pel vol d'una abella al voltant d'una granada un segon abans de despertar, i El rostre de Mae West. Ara anirem al pop art. Ja estem aproximant-nos molt a l'actualitat. I res, Andy Warhol, que va fer La sopa Campbell, i que si no m'equivoco està al MoMA, i era un quadre amb moltes sopes Campbell. Potser m'estic equivocant amb una altra de tomate. És igual. Andy Warhol, sopa Campbell i Marilyn. No me voldria enrotllar perquè sí. I ara anem al romanticisme i neoclàssic, que, a recordar que el segle XVIII és el segle de les llums, i
Alexander Gustavo Eiffel va fer la Torre Eiffel, que es va fer a l'Exposició Universal de 1889, i una cosa que vaig saber és que se va proposar de fer a l'Exposició Universal de Barcelona. I a Barcelona van dir que no la volien perquè era molt lletja. Ara passarem al modernisme. D'aquí del modernisme destaquem a Auguste Rodin, amb El Pensador. Després, Gaudí, cosetes de Gaudí. Gaudí és de Reus i coses a tenir en compte. Sagrada Família, la Casa Milà, el Palau Episcopal d'Astorga, que és a Lleó, i el Parc Güell. Després també tenim a Víctor Horta, amb la Casa Tassel, que realment és d'estil Art Nouveau. No sé ben bé què és Art Nouveau, no sé si és alguna corrent del modernisme o algo així, no ho sé, no ho sabria dir. Després tenim a Klim, molt important amb el petó. Tenim amb Klim també amb les 3 edats de la dona. I després, hi ha coses més modernetes, ¿vale? Arquitectes com Frank Lloyd, amb la casa Kaufmann, que està a una cascada. Gropius Walter amb l'edifici de la Bauhaus. Ludwig Mies van der Rohe, que va ser creador del minimalisme i va fer un pavelló alemà a l'Exposició Universal de Barcelona. I Le Corbusier, que a les afores de París va fer Villa Savoia. Altres cosetes de l'època actual. Tenim l'estàtua del Crist Redentor, que es va construir a França, és una de les 7 meravelles del món, fa 38 metres, i està al Cerro del Corcovado, a Rio de Janeiro. Després aquesta ha sortit alguna que altra vegada de Chillita, l'estàtua de la Pinta al Vent, que està a Sant Sebastián, a la platja d'Ondarreta. Tot això ha sortit, o sigui, on està la Chillita, a l'estàtua d'Ondarreta, o on està l'estàtua de Pinta al Vent, vull dir. O sigui que això us ha de sonar. D'arquitectes actuals, Norman Foster, que va fer la Torre de Comunicacions de Collserola, l'Ajuntament de Londres, l'Apple Park, l'edifici Reichstag i el Mary X. Anem a fer un repàs. Torre de Comunicacions de Collserola, l'Ajuntament de Londres, de Norman Foster, l'Apple Park, de Norman Foster, l'edifici del Reichstag, que és el Parlament alemà, i el Mary H. de Norman Foster. Llavors passarem a un altre arquitecte que ha fet coses importants, edificis importants. Ricard Bofill ha fet l'Hotel Vela, el Teatre Nacional de Catalunya, el IFEMA, Palacio Municipal de Madrid, i el Obelisco de la Caja. Anem a repassar: Ricard Bofill, Hotel Vela, el Teatre Nacional de Catalunya, el IFEMA, el Obelisco. Vale? Després, com a arquitectes així famosos actuals, també tenim a Jean Nouvel, l'Institut del Món Àrab, a París, la Reina Sofia, Museu Reina Sofia a Madrid i la Torre Akbar a Barcelona. Aquí tenim l'Institut del Món Àrab, Reina Sofia i la Torre Akbar. Després tenim a Santiago Calatrava, també ha sortit algun que altre test, el Santiago Calatrava. Va néixer a València i ha fet l'Auditori de Tenerife, va tornar a fer el World Trade Center, després de que les Torres Bessones caiguessin, va ser l'arquitecte que es va ocupar de la reconstrucció d'aquella zona. La Torre de Montjuïc,
la Ciutat d'Arts i Ciències de València, el Pont de Bac de Roda a Barcelona i la Llotja de Sant Jordi a Alacant. Anem a veure l'Auditori de Tenerife, el World Trade Center, la Torre de Montjuïc, Ciutat de les Arts i les Ciències de València, Pont de Bac de Roda i la Llotja de Sant Jordi. Després, com a coses de curiositat, que també poden sortir a cultura general, Pont de Øresund. És a Suècia i és el més llarg del món amb 36,7 quilòmetres. A tenir-lo en compte. Després, Pont de Tower Bridge, a Londres. I ja està. Ja està, això és tota la història de l'art. Un vídeo molt llarg que m'he deixat bastant la veu. Espero que us vagi bé, espero que us doni força. Jo l'utilitzaré, com bé sabeu, com a audiollibre. I ens veiem al pròxim vídeo. Una abraçada.